El postgrau d'atenció a la persona durant el procés quirúrgic va néixer per la detecció de manca d'infermeres dins de l'àrea quirúrgica per part de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. A partir d'aquí ens vam posar a treballar plegats i l'Escola Superior de Ciències de la Salut Tecnocampus aporta la part acadèmica i l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol hi aporta els professionals experts en aquest tema. Està avalat per la Universitat Pompeu Fabra i impartim la metodologia docent més innovadora, com per exemple simulació d'alta fidelitat. Utilitzem espais de quiròfan, com és aquí el Centre de Simulació i Innovació en Salut del Tecnocampus, on els alumnes treballen amb simulació des de l'inici, ja sigui amb un rentat de mans quirúrgic, passant pel muntatge d'una taula quirúrgica, fins a acabar amb un cas simulat d'un pacient que entra dins el camp quirúrgic. Tot el procés, que és un postgrau professionalitzador de 30 crèdits, que té una durada de 6 mesos i és presencial. Es veu un cop a la setmana aquí en el Tecnocampus, al TCM6. El postgrau s'organitza en 4 mòduls. El primer dins l'àmbit quirúrgic, on el temari va des del procés quirúrgic, passant per asèpsia i esterilització, sutures, també cures intraoperatòries, ja siguin generals com específiques, un segon mòdul que és d'anestèsia i reanimació, on els estudiants realitzaran a més un curs de suport vital avançat acreditat per l'European Resuscitation Council i el Consell Català de Resuscitació, i un tercer mòdul de seguretat del pacient específic del àmbit quirúrgic. I el quart mòdul, que és de pràctiques. Les pràctiques es realitzaran en un dels 16 quiròfans que té l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol i es realitzen durant un període de 4 setmanes, en horari de matí o de tarda. A l'inici del postgrau, l'estudiant omple un qüestionari on ens posa les seves preferències dins de l'àrea quirúrgica i les seves preferències en horaris. És un postgrau professionalitzador on les infermeres i els infermers podran treballar dins l'àrea quirúrgica, però també en el postoperatori immediat.